A veure, jo us recitaré una poesia que sé que és una llegenda. Les llegendes, ja sap tothom, que no són veritat, però normalment són molt boniques. Forma part d'un llibre que es diu Lo trobador català, d'Antoni Bori i Fontestà, que va ser un metge i pedagog badaloní que va viure del 1861 fins al 1912. Es diu L'escut de Catalunya. A la que Sant Jordi empunya bandera de color blanc, hi ha l'escut de Catalunya en quatre barres de sang. D'aquestes barres la història n'està escrita en lletres d'or per saber-les de memòria i gravar en nostre cor. A Sant Carles, rei de França i senyor dels catalans, entraren en fuegos de venjança els esterns dels normans. Per sostenir sa corona, demanava el rei socors al comte de Barcelona, el valent Jofre Pilós. Al saber la nova, empunya el jove l'arma a l'escut i s'endú tot Catalunya cap a França, resolut. Així que França arribava amb la flor dels catalans, el rei Carles regulava atropellat pels romans. I llançant-s'hi de seguida el brau Jofre ses valents, va aturar l'embestida dels normans forts i potents. Més quan vençut reculava l'enemic rosos avall, un llençó al pit se li clava i el fa caure del cavall. Dins una tenda, els de França, el ferit comte han entrat, posant-li al seu capçal la llança i l'escut al seu costat. I a l'entrar, i dir la nova de que els normans han perdut, veu el rei i el comte Jofre mirant tristes el seu escut. Si a vos us veu la victòria, perquè el rei tristes us deu, demaneu honors i glòria, comte Jofre, demaneu, des d'avui a vostra terra sereu comte independent, sereu mon company en guerra i en pau l'amic més prudent. Grans mercès, o rei de França, li respon Jofre el Pilós. No em rec a no el cop de llança que desagra tot un cos. El que em reca i el cor me lliga és veure dins un escut sense cap blasó que digui els honors que m'ha escut. Llavors, el rei de seguida s'acosta al llit del valent, xupa els dits en sa ferida i així li diu dolçament. En sang el cor a la guerra, haveu guanyat el blasó. Quan torneu a vostra terra, brodeu-lo el vostre pendó. I passant quatre ditades del brau Jofre amb l'escut blanc, li deixava assenyalades les quatre barres de sang. Gràcies, Francesc. Estan magnífics.